Tens dubtes relacionats amb la gestió diària del centre educatiu? Tasques de tipus administratiu, econòmic, de gestió de personal? Tot plegat se't fa una muntanya, segur. El que necessites és una eina que et doni un cop de mà en les gestions del dia a dia. Aquesta eina és el portal de centre. Entra-hi, t'hi acompanyem. Mira, el portal t'ajuda en aquests 4 grans àmbits: el normatiu, el de la gestió d'alumnes, el de la gestió administrativa i econòmica i el de la gestió del personal del centre. En l'àmbit normatiu, des del portal de centre pots accedir als documents d'organització del curs i a tots els protocols. Vols engegar un projecte d'innovació? El portal de centre t'explica com fer-ho. Has de fer una còpia digital d'un document? Hi trobaràs totes les eines d'administració electrònica i les indicacions per utilitzar-les. Des que un o una alumne entra al centre educatiu amb l'acte administratiu de la preinscripció fins que en surt amb la tramitació del seu títol, el portal de centre és al teu costat per fer-t'ho fàcil. Has d'abordar un cas d'absentisme? Vols enregistrar una classe? Cal convalidar alguna assignatura a l'alumnat de cicles? Tot ho pots consultar al portal. Quan una gestió la fas sovint, la tens molt per la mà. Però per les gestions que fas de tant en tant, va bé tenir una mica d'ajuda. Totes les de l'àmbit administratiu i econòmic les tens explicades al portal. De com tramitar un sinistre amb l'assegurança a com s'ha de fer un contracte de menjador. Sí, el portal també t'ofereix la informació per la gestió de personal, docent o administratiu, altes, baixes, formació, tràmits i accés a la normativa de plantilles, a manuals i a les principals aplicacions. És clar, tot això ho pots trobar també utilitzant el cercador del portal. De veritat, te'l recomanem, perquè és molt útil. A més, amb les notícies sempre estaràs al dia. Entra-hi, busca, remena i familiaritza-t'hi. El portal de centre és el lloc on les teves preguntes es converteixen en respostes.